La pluja i el vent han marcat durant tot el cap de setmana la mostra de la diversitat cultural. Algunes activitats s'han hagut de suspendre o ajornar degut al mal temps en la tretzena edició de la mostra que tornava als seus orígens, a la Rambla Francesc Macià, d'on va sortir ara fa 25 anys. Divendres a la tarda es donava el tret de sortida un cap de setmana d'actuacions, gastronomia, música, literatura i intercanvis culturals de les diferents cultures que conviuen a Terrassa. Els estants de Castella-La Manxa, la coordinadora d'entitats culturals i les agrupacions llatinoamericanes o senegaleses entre d'altres, han compartit espai. L'alcalde de Terrassa ha destacat el caire multicultural de la mostra. És un acte ja tradicional en el calendari cultural de la ciutat i el que es tracta és d'expressar de, el que som, expressar aquesta ciutat diversa, plural, aquesta ciutat que s'ha anat forjant al llarg dels anys gràcies a aportacions de moltes persones vingudes des de fora i per tant la nostra identitat deu molt a aquesta gent i el que es fa és, és celebrar-ho i és crear aquest punt de, de trobada, d'entesa, de diàleg i també d'apropament de, de les cultures. Penso que, que gràcies a això també podem viure millor i, sobretot, doncs, amb una millor convivència a la ciutat. La gran majoria d'actes programats per dissabte s'han hagut de suspendre. Només s'ha celebrat la mostra de cinema africà, la cerca vila i l'actuació castellera. Diumenge ha estat el torn de les danses tradicionals catalanes, l'espectacle de los Pilares d'Aragón i la de l'actuació del grup de folclore andalús. La mostra ha estat organitzada per l'Ajuntament de Terrassa i la Comissió d'Entitats de Cultura Popular.